Amb l'objectiu d'agrupar tots els tràmits diferents que han de fer les empreses i captar nous talents estrangers que es vulguin instal·lar a la ciutat, Barcelona ha creat les primeres oficines d'atenció a l'empresa, una aposta municipal pionera on s'oferiran informació, acompanyament i assessorament integrats en un únic espai. Anem a treballar al màxim per facilitar les coses, per fer les coses fàcils, per entusiasmar la gent, per ser capaços de detectar en quins llocs es pot crear empreses i ajudar la gent perquè s'hi llenci i creïn empreses, gent jove, mitjana, gran. Voldrem que aquesta oficina serveixi per escoltar les empreses, identificar necessitats, canalitzar requeriments, detectar també aquells entrebancs. Voldrem que ens serveixi també per saber a on se'ns està, on tenim aquell coll d'ampolla, on se'ns està provocant el problema. L'actor principal del projecte seran els agents Barcelona Empresa, els AVE, que orientaran en persona totes les consultes. El pla inclou de moment tres oficines pilot ubicades a la Cambra de Comerç, a l'Avinguda Diagonal, a la seu del districte de l'Eixample i també a Barcelona Activa. L'oficina central del projecte es posarà en marxa a mitjans del 2014 i ocuparà 900 metres quadrats de l'edifici Mediatic, el 22 arroba. Precisament un dels entorns que han situat Barcelona entre les ciutats de negocis més valorades d'Europa i del món. Estem davant d'un projecte que permetrà atraure empreses, però també fer més fortes les empreses locals. El programa pilot que avui iniciem ens permetrà consolidar el posicionament de Barcelona al món. Els primers mesos de funcionament serviran tant a l'Ajuntament com a la Cambra per fer difusió del servei i validar el model de prestació i les demandes més habituals.